Molt bé, bon dia a totes i a tots. Anem a començar el ple ordinari número 5 de dia 26 de maig de 2018. En principi no hi ha ninguna absència. Pedro ara s'incorporarà. El primer punt de l'ordre del dia, silenci per favor. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta de la sessió ordinària celebrada el dia 28 d'abril de 2018. Hi ha alguna qüestió respecte de l'acta? Alguna esmena? No cap? Passem a votació, Rafael. Sí. Vots a favor d'aprovar l'acta. Unanimitat. Queda aprovada per unanimitat. Molt bé. El segon dels punts és de l'àrea de serveis socials i culturals, concretament l'expedient 113, la delegació de competències del pla edificant, la sol·licitud. Abans d'iniciar el debat d'aquest punt, donem lectura al dictamen de la comissió corresponent. Sí, proposta dictaminada per la comissió informativa en la sessió celebrada el 16 de maig i que resumidament és la següent. Vist el decret llei 5/2017 de 20 d'octubre del Consell per qual s'estableix el règim jurídic de cooperació entre la Generalitat i les administracions locals de la Comunitat Valenciana per a la construcció, ampliació, adequació, reforma i equipament dels centres públics docents de la Generalitat, atès que aquest Ajuntament va acordar sol·licitar l'adhesió a dit pla per a l'execució de diverses obres, vista la notificació de la Conselleria d'Educació respecte a l'actuació nova construcció del centre Pla de la Mesquita, en la qual s'informa que aquest Ajuntament ja pot realitzar la sol·licitud de la delegació de competències, la Comissió proposa al ple l'adopció del següent acord. Únic. Sol·licitar la delegació de competències de la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esports a favor de l'Ajuntament de Xàtiva per a l'execució de l'obra nova construcció del centre públic Pla de la Mesquita. Molt bé, iniciem el debat d'aquest punt per part del grup Ciudadanos. Juan. Sí, gràcies, bon dia a tots. A veure, en Comissió Sociocultural, dia 16 de maio, dimecres, fa més de 10 dies, vam presentar aquesta proposta per despatx extraordinari en el que se nos va prometre que se nos faria arribar la documentació pertinent per a poder-la estudiar. A fecha d'ahir, a migdia, me fan arribar la documentació, 10 dies després. Com sempre, com sol ocorrir normalment, no sé per què no ens entreguen la documentació, per tant el meu vot serà el mateix que vaig fer en comissió, perquè la veritat no crec que 10 dies després i després d'haver prometre que ens donarien la documentació no ens la faig fer arribar. Gràcies. Molt bé, gràcies Juan. Per part del grup popular. Sí, nosotros en este punto y también alegando la falta de información mantendremos el voto de abstención que dimos en la comisión. Molt bé, grup Compromís, en part. Bon dia a totes i a tots. En el seu moment nosaltres ja ens vam manifestar a favor de l'adhesió al pla edificant. És una aposta municipalista per part de la Generalitat que ens sembla fantàstica, perquè creiem que cal ajuntar esforços per a poder avançar en la tramitació d'expedients i en les actuacions que considerem prioritàries per als nostres centres educatius. Per fi sembla que el nou centre de Pla de la Mesquita és una prioritat i que prompte deixarà de ser una proposta per convertir-se en una realitat. Evidentment, hi ha altres centres que demanden solucionar els seus problemes i estem convençudes que tot es podrà resoldre al seu temps. De moment sembla que podem començar a tornar-li el prestigi a l'escola pública i donar-los l'educació de qualitat que les nostres xiquetes i xiquets mereixen. I una vegada més aprofitem per denunciar la falta de finançament al País Valencià. El govern valencià, els polítics valencians, estem demostrant les ganes i la capacitat de treball per a la ciutadania, però necessitem un finançament just per a poder fer realitat totes les bones idees i tots els bons projectes que ajudaran a millorar la qualitat de vida de les persones. El nostre vot, per supost, serà favorable. Molt bé, gràcies. En part, grup Esquerra Unida, Amor. Hola, bon dia a totes. Jo, en primer lloc, al grup Ciudadanos i al grup Popular, dir-los que aquest expedient està en el gestiona i està a l'abast de tots. Els nous documents que s'incorporen arran de demanar la delegació de competències és una memòria
descriptiva i constructiva que ha realitzat Miguel Benito, l'arquitecte municipal, i 4 fotografies en el plànol d'implantació del col·legi. Jo aquesta documentació la vaig agarrar ahir a migdia, de vesprada, ahir a migdia. Vull dir, no n'hi ha ningú lado oscuro d'amagar-vos informació. De matí, la tècnic d'educació va baixar el document en paper que li va passar l'arquitecte. I ja vos dic, jo a migdia vaig imprimir la documentació i vaig tardar 10 minuts en llegir-me-la. Vull dir, a mi me dol un poc no saber la vostra opinió en aquest tema, al·legant falta d'informació en una qüestió que són 10 minuts. Però bueno, en fi, ja ahí queda. A primers de 2018 aquest plenari va aprovar adherir-nos al pla edificant de la Conselleria. Després d'aquest tràmit i de presentar les necessitats consensuades amb la comunitat educativa de la ciutat, de les 10 peticions fetes a la Conselleria d'Educació hem rebut resposta positiva de 6 d'elles. Però des de l'inici d'aquest pla, la prioritat 1, tant d'aquest equip de govern com de la Conselleria, ha sigut la construcció del nou pla de la Mezquita. Avui demanem l'aprovació de la petició de delegació de competències per a que l'expedient continuï el seu curs. Iniciativa Unida som municipalistes i pensem que és bo traslladar cada vegada més competències als ajuntaments, que som els que en definitiva estem en primera línia de foc i en contacte directe amb la ciutadania. També pensem que projectes d'esta envergadura són de més fàcil seguiment en la proximitat. Este projecte suposarà una inversió de més de 5 milions d'euros per a un servei d'àmbit comarcal tremendament necessari per a donar suport i millorar la qualitat de vida de l'alumnat amb diferents capacitats i de les seues famílies. Tota educació necessita d'unes infraestructures dignes, però quan parlem d'educació especial és a més imprescindible un entorn facilitador i amable. Llegint la memòria realitzada per Miguel Benito, destaquen 3 aspectes d'esta construcció que milloraran exponencialment l'atenció d'aquests xiquets i xiquetes. La primera, la millora en l'accés al centre. L'entrada i eixida de l'alumnat serà molt més segur. Actualment arriben 5 autobusos al Col·legi Pla de la Mezquita i la gran majoria d'ells són vehicles adaptats que necessiten més espai. El segon punt, l'edifici estarà tot en una planta, i el tercer punt, la proximitat a l'entorn urbà. La parcel·la on s'ubicarà el nou centre forma part d'una zona classificada majoritàriament amb ús dotacional educatiu-cultural. Per tant, l'entorn és adequat per a l'ús docent previst. És una parcel·la de 8.639 metres quadrats, amb espai suficient per a la construcció, però també comptarà amb una zona destinada a aparcament públic, des d'on s'accedirà a la parcel·la del col·legi, evitant l'accés directe des d'una via ràpida i, tal com he dit, donarà major seguretat a l'entrada i eixida de l'alumnat, que és un dels problemes que tenim en l'actual ubicació. Altre document que presentarem a la Conselleria per a la petició de delegació de competències és el plànol d'implantació. En ell apareixen grafiats tots els espais previstos en el programa de necessitats del centre. Aquesta proposta de distribució sols té l'objectiu de mostrar que la parcel·la pot albergar amb suficient holgura l'edifici i desenvolupar-se íntegrament en planta baixa, que és l'edificació requerida per al programa funcional del centre. A més, tal com mostra el plànol d'implantació, les dimensions de la parcel·la són majors de les necessàries i això permetrà separar l'edifici del linde i possibilitar l'accés de vehicles a qualsevol punt de l'interior de la parcel·la. El plànol d'implantació va acompanyat d'una memòria descriptiva de l'actuació i una memòria constructiva molt detallada, també amb un pressupost confeccionat en base als mòduls econòmics que facilita la Conselleria, que, tal com hem dit, serà de més de 5 milions d'euros. Sabeu que soc una persona molt vinculada al món de les persones amb diversitat funcional
I m'agradaria, com a regidora d'Educació, però també com a persona sensible a les necessitats d'aquest col·lectiu, que aquesta acció comptarà en tot moment amb el suport de tots els grups polítics així representats. Evidentment, des d'Esquerra Unida votarem, des de Xàtiva Unida, votarem a favor de la proposta. Molt bé, moltes gràcies, Amor. Grup Socialista, Nacho. Sí, portem a plenari un únic punt, que és sol·licitar la delegació de competències de la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport a favor de l'Ajuntament de Xàtiva de l'execució de les obres referenciades, en aquest cas la construcció del Col·legi d'Educació Especial Pla de la Mesquita. Creiem que és molt bona notícia la construcció d'un nou col·legi d'educació especial. Avui comencem un llarg camí. La memòria tècnica avala la idoneïtat de la parcel·la de sòl públic on s'ubicarà el col·legi. Recorde que aquesta parcel·la es volia cedir a una universitat privada que va resultar un absolut fracàs. La memòria econòmica valora la inversió en un total de 5.731.357 euros en 4 anualitats. Enguany ja està previst la dotació econòmica per a la redacció del projecte bàsic. En l'any 2019 una inversió de 1.589.000 euros, en l'any 2020 2.944.000 euros i en l'any 2021 1.473.000 euros. En total una inversió per a la nostra ciutat de 5.331.357 euros. La finalització de les obres està prevista per a l'any 2021, a mitjan de l'any 2021. Pensem que és un extraordinari projecte per a la nostra ciutat, és tot un repte de gestió, de procés administratiu, de control i de seguiment d'una obra que dota la nostra ciutat d'un recurs renovat que des de fa 3 dècades converteix en referència educativa a la nostra comarca. Simplement ens queda finalment posar la nostra màxima capacitat per a aquesta i altres obres del pla edificant es materialitzen i que la construcció de centres educatius torni a ser matèria de màxim rigor i neta de corrupció i malbaratament de diners públics. El nostre vot serà favorable. Molt bé, alguna intervenció més en aquest punt? Passem a votació. Sí? Endavant, Juan. Disculpa, contestat un poquet, Amor. Per supòs que sí, per aquest tipus de temes, per aquest tipus d'inversions, per aquest tipus d'ajudes a totes les persones en diversitat funcional, clar que tingueu el nostre apoyo. El que no puguem consentir és que de forma recurrent sempre ens passi el mateix. Porteu en despatx extraordinari de forma urgent perquè avui en este pleno se porta este punt, el que aprovarem la resolució i ens prometereu que immediatament ens faríeu arribar la documentació. És un tema que ja ens ocorreix moltes vegades. La documentació podria haver-nos arribat el sant demà o els 2 dies, no ahir a migdia el que faltava. Per tant, si ens abstinguem més per les formes, no per el fons, perquè sempre estarem a favor de totes les persones en diversitat funcional. Gràcies. Pots contestar? Traslladarem la petició tornarem a traslladar la petició a la cap d'àrea. Molt bé. Alguna intervenció més en aquest punt? Doncs passem a votació. Vots a favor de la proposta? 14. Vots en contra? Cap. Abstencions? 6. Queda aprovat per majoria. El següent punt de l'ordre del dia és de l'àrea de serveis socials i culturals l'adhesió de les entitats locals a la declaració d'oci educatiu. Ens reunim amb altres valors. Donem lectura al dictamen abans del debat del punt. Sí, proposta dictaminada per la Comissió Informativa en la sessió celebrada el 17 de maig de 2018 i que en resum diu el següent. Vista la proposta de la Regidoria de Joventut motivant la necessitat d'aprovar la declaració ens reunim amb uns altres valors, ja que aquest document serà necessari per a poder sol·licitar les ajudes a entitats locals per a programes de joventut i equipament en tecnologia de la informació i la comunicació, la Comissió proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar l'adhesió d'aquest Ajuntament a la declaració d'oci educatiu. Ens reunim amb altres valors per donar suport a les activitats d'oci educatiu adreçades a la infància, adolescència i a la joventut en el municipi de Xàtiva. Segon, remetre l'adhesió a l'IBAG per al seu coneixement i efectes oportuns. Molt bé, iniciem el debat d'aquest punt per part del grup Ciudadanos. Juan. No res, votarem a favor, igual que en la comissió. Gràcies. Molt bé. Grup Popular, María José. Gracias. Bueno, está claro que la educación necesita que se establezca una comunicación porque si no seguimos asistiendo
a una enseñanza anclada en la escuela tradicional que nos lleva solamente a la instrucción y al adoctrinamiento. La sociedad actual es una sociedad cambiante, quizá la primera sociedad que conoce por primera vez que vamos a vivir un futuro incierto y que necesita los tres ámbitos de la educación formal, que es la educación reglada, la educación no formal, no reglada pero estructurada e intencional, y la educación informal, no estructurada, libre y espontánea, pero no menos importante, evidentemente, que las otras dos. Como no podía ser de otra manera, con nuestro voto vamos a apoyar esta declaración de ocio educativo. Nos reunimos con otros valores porque le da la importancia necesaria a las actividades de tiempo libre y le dota de herramientas viables y realistas para que a través de la educación formal se cumplan los principios de igualdad, participación, inclusión y crecimiento personal con un fin definido y regulado. Molt bé, gràcies Maria José. Grup Compromís, Pilar. Sí, bon dia a totes i tots. Nosaltres votarem a favor d'aquesta adhesió perquè estem totalment d'acord que des de les administracions locals hem d'intentar garantir una educació en valors i fomentar l'oci educatiu com a instrument per a la inclusió, la igualtat i la participació, com ja s'ha dit, i el creixement personal i comunitari, especialment en la infància, l'adolescència i la joventut. Aquesta adhesió, fonamental per a poder accedir a les ajudes per a programes locals de joventut i equipament en tecnologia de la informació i la comunicació, es compromet, com molt bé diu, a reunir-se amb altres valors. Aquests valors són promocionar, difondre i visibilitzar les activitats d'oci educatiu realitzades en diferents contextos, garantir que les persones que intervenen en activitats d'oci educatiu ho facin de forma coordinada i compten amb la formació i competències necessàries, enfortir els mecanismes de participació perquè la població adolescent i juvenil trobi en les activitats d'oci educatiu una oportunitat per triar i desenvolupar lliurement les seues pròpies iniciatives, fomentar la participació en les activitats d'oci educatiu dels xiquets i xiquetes adolescents i joves, considerant-les com protagonistes actives, i recolzar el voluntariat juvenil com a forma privilegiada de dinamització d'activitats d'oci educatiu. En definitiva, es tracta de treballar perquè l'oci educatiu ens ajuda a formar persones madures, solidàries i felices, que són al final el nostre futur. Gràcies. Gràcies, Pilar. Grup Esquerra Unida, Miquel. Bon dia a tots i a totes. Bé, la qüestió és que aquesta adhesió evidentment que és una bona notícia, una adhesió que s'impulsa des de la regidoria de joventut, cosa que saludem molt positivament. I sobretot se fonamenta principalment en tres qüestions que considerem que són importants. Primer, la participació, perquè ha sigut el resultat d'un procés, amb una trobada, amb un encontre de diferents entitats on han estat presents des dels Consells de la Joventut fins a sindicats, fins a representants empresarials, i per tant podem dir que és un acord de país, i front a això nosaltres ho saludem positivament, que hi hagi hagut una participació tan transversal conforme indica el document de la pròpia adhesió. Després també la concreció, la concreció és fonamental en aquestes coses, i tal i conforme parlava la companya del Partit Popular, se deia allò dels projectes educatius no formals. I això és important, perquè nosaltres estem acostumats a que l'educació sigui una qüestió bàsicament de l'educació reglada, de l'educació que tenim sistematitzada a través de centres educatius, que és fonamental i imprescindible, però cal anar més enllà. I educar en valors implica fer aquest tipus de projectes i que les entitats municipals, com formació municipalista que som, conforme deia la companya Amor, estem totalment en aquesta línia, de que aquests projectes tiren endavant i sobretot que tinguin l'impuls dels ajuntaments. I finalment la tercera línia que vindria a quadrar aquesta proposta, aquesta moció, evidentment que són els recursos, i sense recursos no se poden fer les coses. I si aquest ajuntament necessàriament se té que adherir a aquesta carta, podríem dir, a aquest acord del qual estem totalment coincidents nosaltres, pensem que és positiu, el fet que tinguem que fer aquesta adhesió per a poder accedir a aquests recursos, per poder impulsar els projectes educatius, els projectes juvenils i els projectes que també estan vinculats a les dotacions informàtiques. Aleshores, Iniciativa Unida votarà a favor d'aquesta proposta i esperem i desitgem que prompte comenci a donar els seus fruits. Molt bé, gràcies, Miquel. Grup Socialista, Helena. Bon dia. A
A mi sí que m'agradaria posar un poquet en antecedent el que han sigut les polítiques de joventut fins ara. Jo crec que pràcticament en totes les administracions i pràcticament en tots els llocs, alguna ciutat sí que salva, vinguem d'uns antecedents on es basaven les polítiques de joventut en oci consumista. Les polítiques de joventut no són això. Ens trobem, venim d'un moment en el qual hi havia un 60% de taxa d'atur. Un moment en el que les taxes universitàries anaven augmentant cada vegada més, impedint a molts joves que pogueren accedir a aquesta educació. És a dir, estem excloent els propis joves de la societat i això ha creat un gran desafecte en la població juvenil. Jo crec que ara, esta vegada en el que s'ha fomentat això, la declaració d'oci educatiu això ve d'una trobada que se va fer en els diferents col·lectius i associacions juvenils del País Valencià, dirigit per l'Institut Valencià de la Joventut, en el que s'han fet unes normes bàsiques per encarregar-se de que tots els ajuntaments, totes les entitats locals es dediquen a respectar aquestes normes bàsiques. La finalitat de les quals és aconseguir un desenvolupament personal dels joves marcats per l'autonomia, la participació i actitud crítica, el desenvolupament social propiciant la capacitat de comunicació, la responsabilitat, la justícia social i sobretot una visió democràtica i un desenvolupament ètic com la tolerància i el respecte per tot tipus de diversitat. Aquesta declaració d'oci educatiu la veritat és que fomenta parts que a la regidoria de joventut de Xàtiva ja estem fomentant, com la participació juvenil. A la regidoria de joventut ho hem fomentat sobretot a partir d'un grup de corresponsals juvenils, que són un grup de joves de 15 anys que s'encarreguen un poc de portar de donar-nos a la regidoria de joventut les necessitats que tenen els joves o les propostes que tenen per intentar al final fer una vida més fàcil per a tota aquesta població. La programació d'activitats d'oci responsable i la formació sobretot, i el voluntariat juvenil, que també s'està fomentant des de la regidoria, i fomentar l'associacionisme, que s'ha fomentat també a partir de l'augment del 100% de les ajudes tant al Consell Local de Joventut com a les associacions. I simplement dir que ja era hora que almenys les administracions locals i autonòmiques compliren l'article 48 de la Constitució, la qual diu literalment: els poders públics promouran les condicions per a la participació lliure i eficaç de la joventut en el desenvolupament polític, social, econòmic i cultural. Per això jo la veritat és que estic molt satisfeta i dono les gràcies a tots els grups perquè s'adheriu a la declaració d'oci educatiu i res, simplement seguir treballant al respecte d'això. Molt bé, gràcies Lena. Alguna intervenció més en aquest punt? Passem a votació. Vots a favor de la proposta. Unanimitat. Quedaria aprovada per unanimitat. Seguim en el plenari. El següent punt és de l'àrea de foment, concretament és l'aprovació inicial de l'ordenança municipal reguladora de la neteja pública i de la gestió de residus municipals. Abans del debat llegim el dictamen de la comissió corresponent. Sí, proposta dictaminada per la comissió informativa en la sessió celebrada el 17 de maig i que en resum és la següent. Vista la proposta de la regidoria d'Urbanisme i de la regidoria de Medi Ambient per a l'aprovació de l'ordenança municipal reguladora de la neteja pública i de la gestió de residus municipal, el text de la qual consta en la proposta, la comissió proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar inicialment l'ordenança municipal reguladora de la neteja pública i de la gestió de residus municipals amb la redacció que consta en l'informe proposta incorporat a l'expedient. Segon, sometre el present acord d'aprovació inicial de l'ordenança a informació pública en publicació al butlletí oficial de la província o taulell d'anuncis de l'Ajuntament pel termini de 30 dies perquè puguen presentar-se reclamacions o suggeriments que seran resolts per la corporació. De no presentar-se reclamacions o suggeriments en l'esmentat termini es considerarà aprovada definitivament sense necessitat d'acord exprés del ple. Molt bé, iniciem el debat d'aquest punt per part del grup Ciudadanos. Juan. Aplicarem el mateix criteri que en comissió. Gràcies. Gracias, Juan. Grupo Popular. Sí, nosotros en este punto también mantendremos el voto de la comisión, que fue un voto favorable. Gràcies, María José. Grup Compromís. Cristina. Sí. Bé, bon dia. Avui duguem a aprovar una nova ordenança, la duguem a aprovar de manera provisional, que d'alguna manera ve a tancar una ordenació que estava totalment obsoleta en aquest Ajuntament. Miren si estava obsoleta que l'antiga ordenança de neteja encara tenia els preus en pessetes i no contemplava l'existència de l'euro.
Esta ordenança, a més, té una sèrie d'avantatges, consta d'una exposició de motius i diversos capítols, entre ells parla de la gestió de residus, però també de la transparència i la participació en el que és la neteja de la nostra ciutat i corresponsabilitza no solament a la pròpia administració, sinó també a ciutadans. Evidentment, és una regulació que es remet tant a les directives europees que marquen les normes sobre medi ambient, sinó que també a les normatives sobre recollida de residus i trataments, i contempla per primera vegada també un sistema, com he dit, de corresponsabilitat amb la ciutadania, que alhora que marca una sèrie d'obligacions també marca una sèrie de sancions per als mateixos i contempla tots aquells sistemes novedosos que en aquest cas l'Ajuntament de Xàtiva no tardarà tampoc en posar en marxa. Alguns d'ells ja estan en funcionament a través del Consorci de Residus i altres es posaran en marxa en breu i en definitiva ens trobem davant l'aprovació provisional d'una ordenança moderna que adequa la normativa de l'Ajuntament de Xàtiva tant a les directives europees com a tota la planificació de residus que té la Generalitat Valenciana i per tant esperem que els ciutadans la miren, la llisquen i que si n'hi ha al·legacions les estudiarem adequadament perquè serà una prova que l'ordenança li interessa a la societat perquè és la directament beneficiària de la mateixa i esperem que avui es pugui aprovar amb el caràcter de provisional. Molt bé, gràcies Cristina. Grup Esquerra Unida, Miquel. Moltes gràcies. Tal i conforme estava comentant la companya Cristina, és evident, és positiu que al final una ordenança com aquestes acabe actualitzant-se i sobretot actualitzant-se en un nou context, en què conceptes com l'economia circular agafen força i que en definitiva marquen un repte per al futur, ja no solament per als territoris amplis, sinó també per als municipis, que és on realment se pot intervindre. Una ordenança que se divideix en 5 títols, una ordenança que fa corresponsable evidentment a la ciutadania, però que també implica i necessita que les administracions, en aquest cas la supervisió del compliment d'aquesta ordenança, realment sigui efectiva. Se delimiten certes qüestions, com poden ser els espais, com poden ser les competències que pugui tindre el propi municipi o fins i tot la menció que se fa al Pla Integral de Residus de la Comunitat Valenciana. Però de tot el text, si n'hi ha una qüestió que realment se planteja com una oportunitat per a aquest Ajuntament és la possibilitat d'obrir un pla municipal de recollida de residus. Creguem que això ha de ser una de les línies d'actuació que ha de marcar en aquest cas l'àmbit de medi ambient, l'àmbit de recollida de residus sòlids d'aquest Ajuntament, tant el Departament com la regidoria com la resta d'àrees que conformen aquest consistori. Un pla que ha d'implicar participació per a poder assegurar després aquesta corresponsabilitat, però sobretot ha d'implicar aquest repte d'economia circular en què la prevenció, el reciclatge i tot el que impliquen les noves oportunitats que dona la gestió de residus, ja no solament en qüestió mediambiental, sinó fins i tot en qüestió d'ocupació, ha de ser, podríem dir, aquest punt de partida. Per tant, esperem i desitgem que aquesta ordenança se pugui aprovar sense ningun tipus d'al·legació que no vagi a empitjorar-la, sinó en tot cas que la pugui millorar i ahir ens sumem a aquesta crida a la ciutadania per a que la pugui llegir, per a que la pugui debatre, sobretot aquelles entitats que són més sensibles a aquest aspecte i poder aconseguir una ordenança en garanties i sobretot impulsar aquest pla que pot ser una de les grans oportunitats per a la Xàtiva del segle XXI. Molt bé, gràcies Miquel. Grup Socialista, Nacho. Sí, ens agrada molt l'exposició de motius de la regidora d'Urbanisme i la regidora de Medi Ambient quan parla que un dels majors reptes mediambientals que es presenten en l'actualitat és establir el conjunt de disposicions que constituïsquen l'expressió d'una correcta política de residus, proporcionant les bases per a convertir la gestió de residus en una pràctica adequada i innovadora que garantisca la salut de les persones i un alt nivell de sostenibilitat i de qualitat en el nostre medi ambient. Són 5 títols que obren que la majoria dels aspectes de neteja viària i gestió de residus. L'objectiu està clar, la filosofia d'esta ordenança és molt clara, la reducció de la producció d'aquests residus i la reutilització dels mateixos com a recursos, així com l'adopció de mesures innovadores d'impuls de la separació en origen, recollida i reciclat. Per tant, a l'espera de la concreció de la consulta pública, de les aportacions que es puguen fer en el període d'exposició, el nostre vot serà favorable. Molt bé, alguna intervenció més en aquest punt?
Passem a votació del mateix. Vots a favor de la proposta? Unanimitat? No, perdó, 20 vots a favor. Abstencions? Una. Queda aprovada per majoria. Molt bé, seguim en el punt número 5 de l'àrea de trànsit i seguretat ciutadana, concretament la sol·licitud a la Direcció General de l'Agència de Seguretat i Resposta a les Emergències per a concedir la felicitació pública a títol individual al senyor Miguel Ángel Gallut Martínez. Donem lectura al dictamen. Proposta dictaminada per la Comissió Informativa en la sessió celebrada el 17 de maig i que en resum diu el següent. Vist l'informe emès per l'intendent principal del cap de la policia local de Xàtiva a proposta de la regidoria delegada de Seguretat Ciutadana en relació al decret 124/2013 del Consell que regula les condecoracions i distincions que es concedeixen per la presidència de la Generalitat al personal dels cossos de la policia local de la Comunitat Valenciana, vist que per sessió plenària celebrada el 9 de setembre de 2017 es va acordar felicitar, entre altres, al comissari de la Policia Nacional de Xàtiva, de la qual ostenta la prefectura, l'inspector cap de comissaria Miguel Ángel Gallut Martínez, vist que per decret de l'alcaldia de data 13 de febrer de 2018 l'Ajuntament va concedir la medalla al mèrit policial amb distintiu blau a Miguel Ángel Gallut Martínez pels destacats serveis als veïns d'aquesta ciutat durant els 15 anys al capdavant de la comissaria, considerant en la seva dilatada trajectòria professional ha destacat en la promoció i dignificació de la funció policial a Xàtiva, la comissió proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, sol·licitar a la Direcció General de l'Agència de Seguretat i Resposta d'Emergències la concessió de la felicitació pública a títol individual a don Miguel Ángel Gallut Martínez, inspector cap de la comissaria local de Xàtiva, pels motius anteriorment detallats. Molt bé, iniciem el debat. Juan, Grupo Ciudadanos. Sí, gràcies. Esta sol·licitud a la Direcció General de l'Agència de Seguretat siga o no competència d'aquest Ajuntament, i aunque a algú no li parega bé, a instàncies de l'intendent de la policia local, el senyor Collado, que també va fer que es fera un reconeixement públic a altres persones de la vida civil de la nostra ciutat, com no pot ser d'altra manera, el nostre vot serà a favor perquè se li reconega la seva llavor al llarg de la seva carrera professional i al capdavant de la comissaria local de la Policia Nacional en els últims 15 anys a la nostra ciutat. Des d'ací, felicitar a don Miguel Ángel Gallut, donar-li les gràcies per el seu treball i que disfrute sobretot de la seva jubilació. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies Juan. Grup Popular, María José. Nosotros también nos unimos a la petición de solicitud de la felicitación pública de don Miguel Ángel Gallut. Es cierto que no entendíamos muy bien el protocolo de por qué se pedía desde el ayuntamiento, se nos aclaró más o menos en la comisión de portavoces, pero sí es verdad que creemos que el inspector jefe de la comisaría local de la Policía Nacional de Xàtiva ha realizado una labor inmejorable durante los 15 años que ha estado al frente de la comisaría de nuestra ciudad. De hecho, aún sigue estando al frente de dicha comisaría. Y bueno, valga esta intervención, la aprovechamos para darle la enhorabuena por su trayectoria profesional y también para desearle lo mejor en esta nueva etapa que comenzará al final de este año. Molt bé, gràcies María José. Grup Compromís, Cristina. Nosaltres no intervindrem en aquest punt. Grup Esquerra Unida, Miquel. Nosaltres també no intervindrem en aquest punt. Molt bé. Per part del grup socialista, Mariola. Sí, gràcies, bon dia a totes i a tots. Bé, avui portem aquesta sol·licitud a la Direcció General de l'Agència de Seguretat i Resposta a les Emergències. Bé, com ha llegit el senyor secretari, no vaig a tornar a repetir, però és un reconeixement a tot el treball que ha fet, que ha desenvolupat don Miguel Ángel Gallut Martínez per la seva experiència, per la seva trajectòria. Són 15 anys al front d'esta comissaria de Policia Nacional. Jo crec que el treball ha sigut immillorable, la veritat, i per tant pensem que és just que se li reconega aquest treball i tot aquest esforç i aquesta dedicació, sobretot la seva col·laboració sempre, especialment amb el cos de policia local, sempre respectant i coordinant els acords als quals s'han arribat en les juntes locals de seguretat, i per tant des d'ací felicito a don Miguel Ángel i li desitjo evidentment el millor a partir d'octubre, la nova etapa de jubilació. Gràcies. Gràcies Mariola. Alguna intervenció més en aquest punt? Passem a votació. Vots a favor de la proposta?
Unanimitat, quedaria aprovada per unanimitat. Molt bé. El següent punt són les resolucions d'alcaldia. En principi han estat a l'abast de tots i cadascun dels grups que composen el plenari. Si hi ha alguna pregunta o si hi ha alguna intervenció respecte a alguna de les resolucions o decrets d'alcaldia, doncs ara és el moment de que se comenten. Si no n'hi ha res, passaríem al següent punt, al punt 7è, en aquest cas la dació de compte de matèria delegades en la Junta de Govern Local. No sé si n'hi ha alguna qüestió, no n'hi ha cap. Seguim amb el punt número 8, assumptes no dictaminats o mocions. En aquest cas tenim una moció que és presentada per el grup socialista, el grup Esquerra Unida i el grup Compromís sobre l'eliminació de la taxa rosa i la bonificació de productes d'higiene femenina. Hi ha que votar la seva inclusió del dia? Sí? Molt bé, doncs abans de fer el tractament anem a votar la inclusió en l'ordre del dia de la mateixa. Vot a favor de la ratificació de la inclusió en l'ordre del dia. Unanimitat, quedaria ratificada la seva inclusió per unanimitat. Molt bé. Donem lectura als punts d'acord, senyor secretari, i després passem al debat de la mateixa. Sí. Moció que després d'una ampla exposició de motius proposa al ple l'adopció de següents acords. Primer, que l'Ajuntament de Xàtiva inste al Govern central perquè inici els tràmits per reformar la fiscalitat dels productes d'higiene femenina considerant-los béns de primera necessitat i reduint el seu tipus impositiu al mínim. Segon, instar al govern espanyol perquè prenga les mesures necessàries per a combatre la desigualtat que provoca la taxa rosa i defensar la igualtat dels preus dels productes sense discriminació de gènere. Tercer, donar trasllat dels presents acords al govern central i als diferents grups parlamentaris de les Corts Generals. Molt bé, iniciem el debat en aquest punt. Juan. Bé, anava a llegir un escrit que nosaltres, el nostre partit, vam presentar l'any 2016 en el Congrés dels Diputats, però per no fer-ho llarg diré simplement que, com no es pot ser d'una altra manera, estiguem a favor de la moció. Dir que tot això que s'està demanant, nosaltres ja presentarem una PNL en aquest any, en 2016. Posteriorment també tots els grups parlamentaris en les Corts Valencianes també ho presentaren i ara es tornarà a presentar. En aquell moment se parlava d'una rebaixa de l'IVA del 10 al 4, ara també se demana, imaginem que una igualtat de preus de tots els productes sense discriminació de gènere, tant per a dones com per a homes. Per supost, estiguem a favor d'esta moció. Molt bé, moltes gràcies, Juan. Per part del grup popular, endavant. Hola, bon dia. Bé, nosaltres també estem a favor d'aquesta moció que heu presentat, votarem, com he dit, a favor, perquè no volen ser nosaltres les dones sobre les que recaiga este afany recaptatori que té l'impost de l'IVA. Molt bé, moltes gràcies. Grup Compromís. Cristina. Sí. Bé, la moció per a l'eliminació de la mal anomenada taxa rosa, que és una manera d'anomenar aquests diferents preus que paguem de productes estrictament dirigits a dones o publicitàriament dirigits a dones o adreçats a dones. Doncs bé, les últimes investigacions mostren que ser dona és més car que ser home, que la discriminació econòmica va més enllà de l'escletxa salarial i que hi ha que damunt cobrem menys i que arriba fins i tot al consum. En molts casos paguem al voltant des d'un 24% a un 170% més que els homes pels mateixos productes i serveis. Estem parlant dels mateixos productes amb diferent embolcall, en alguns casos utilitzant els colors suposadament colors femenins, roses, liles clarets, for woman, en maquinetes d'afeitar, desodorant, xampús, gel de dutxa. És que crec que es va recordar tot aquest tipus de coses perquè n'hi ha gent que no se n'ha donat encara de que existeix aquesta taxa rosa, de colors d'una gamma que denoten feminitat. Una catalogació que a més és totalment anacrònica i des del meu punt de vista casposa. El producte només per això incrementa el seu preu. També passen alguns serveis com les perruqueries, on evidentment el tall de cabells d'una dona és pràcticament una mitjana d'un 40% més car que el d'un home, o inclús en serveis de tintoreria que inclouen un sobrecost depenent si la peça de roba és d'home o de dona. Per aquest motiu
és per el qual instem al Govern d'Espanya a elaborar una avaluació en l'àmbit estatal d'esta anomenada taxa rosa per tal de conèixer quina és la realitat econòmica i social de cadascun dels productes i quina és la situació de les dones a tot arreu de l'estat espanyol. Evidentment, el cas més sagnant en aquest cas també és el de productes d'higiene femenina que són considerats com a productes, han estat considerats com a productes de luxe quan són productes de primera necessitat, són productes igual de primera necessitat que el pa i la llet que paguen el 4%. Bé, nosaltres no solament paguem més per tots aquests serveis, sinó que a més els productes d'higiene femenina de primera necessitat per a totes les dones ens costaven abans el 21% d'IVA, ara el 10%, però el que nosaltres volem és que se regulen al 4%, com tots els productes de primera necessitat. Per tant, satisfetes d'haver presentat aquesta moció, satisfets de veure que el plenari de l'Ajuntament la recolza i un passet més per a demostrar en el plenari quina és la realitat diària que patim les dones i un passet més per a canviar la situació a tot l'Estat. Molt bé, moltes gràcies Cristina. Grup Esquerra Unida. Bon dia a totes i a tots. Aquesta moció és una més de coses xicotetes en lo domèstic, en lo proper, en el que estem tots els dies i alguns estudis que s'han fet sempre des d'aquesta discriminació que se fa, anar a la tintoreria i una camisa val molt més d'una dona que d'un home. Ha fet un estudi, 7,50 euros front a 6,50 d'un home. Llevar el cabell, com hem dit, quasi a vegades fins i tot el doble, 15 euros, 30 euros. Un desodorant de 200 mil·lílitres, un home quasi 3 euros, però una dona 3 euros en 60, no? O un perfum que han vist el component, només està potser una branqueta de canella, que diuen, uno de homes pot estar alrededor de 58 euros, uno de dones 101 euros, o sigui, si es donem compte, aquest estudi està fet, pormenoritzat, és posar-se el que anomenem les ulleres violeta. Algo que ens fa somriure perquè tots anem a comprar, però com que ens ho posen en llocs diferents, que això també està en el màrqueting, potser també l'exigència que això arribi a controlar-se i que siguem els ajuntaments que verdaderament ahir fem aquesta denúncia, una denúncia que és discriminatòria, perquè el posar-nos en llocs diferents, també les xiquetes, és que jo no vull quixe blau, jo vull quixe rosa, per una qüestió això de propaganda. Aleshores, ja d'entrada, això està molt bé que se tracte des de lo domèstic, i això és fer polítiques d'igualtat. I una cosa curiosa que també l'heu estat comentant i està argumentada, per altra banda, el tema de la higiene. Com una dona es gasta una mitjana de 355 euros a l'any en la compra de productes d'higiene relacionats en el cicle menstrual, que és algo que totes patim i tenim. I no patim, és part de la nostra... Són 30 anys aproximadament, per tant està clar que a més en l'agravament del 10% com si fora una cosa extraordinària i que una ho volen ales, altres volen... Aleshores jo crec que està bé que des d'ací li donem aquest toc perquè totes així som la meitat i ho sabem i les vostres companyes de l'altra meitat també. Són béns totalment necessaris, sense cap mena de dubte un greuge comparatiu cap a les dones brutal, els quals ja pateixen aquesta escletxa, com hem dit, també salarial respecte als homes i a més tenen una taxa molt elevada de temporalitat i de parcialitat laboral. Les dones cobren menys i paguen més. Aleshores, ahí estaria les apostes per una igualtat. Malgrat la seva importància, aquest tema continua sense debatre's en la mesura necessària al Congrés. Són els qui estem més a prop de la ciutadania. Per tant, des d'Esquerra Unida, Iniciativa Unida, diguem que sí a aquesta moció, demanem que l'Ajuntament inste al govern a iniciar els tràmits
per reformar la fiscalitat dels productes d'higiene femenina, que se'ls considera béns de primera necessitat i això reduir el seu tipus d'impositiu al mínim. D'altra banda, es demana al govern que prenga mesures necessàries per a combatre la desigualtat que provoca la determinada taxa rosa i defensar la igualtat de preus dels productes sense discriminació de gènere. Per tant, des d'Esquerra Unida no podem fer altra cosa que pronunciar-nos en contra d'una injustícia com aquesta que una vegada més ens discrimina. Pagar més per un producte pel simple fet d'estar etiquetat en femení suposa una discriminació afegida en matèria econòmica. No sols hem de patir cobrar menys, sinó, com hem dit, pel mateix treball, sinó que hem de pagar més per comprar el mateix producte. Hi ha un vídeo d'estos que va corrent per ahir d'una humorista americana de firmar en un boli Bic blau o Bic rosa és el doble, per tant anotarem les coses en el blau si és més barat. Molt bé, gràcies Xesca. Grup Socialista, Helena. Ens trobem en un altre fet que evidencia la discriminació social que patim les dones, aquesta vegada pel que fa a l'economia. Per una part tenim la tassa rosa en la qual el mercat ens intenta enganyar com si prescindírem de la capacitat de selecció de productes simplement triant aquest pel color que menys ens agrada o no, el rosa, i per altra banda el propi govern central que no considera els productes d'higiene íntima com a béns de primera necessitat per a les dones i per tant fa que paguem un 10% d'IVA en aquests productes. Ja hem perdut l'oportunitat de ser un país abanderat en aquest tema, però almenys podem seguir el bon exemple d'altres. Tornem a haver de tenir que reivindicar aspectes que simplement no haurien d'haver-se produït mai pels valors simplement de la igualtat i la solidaritat entre persones. Cal dir que a més aquesta violència econòmica es veu molt més agreujada per altres aspectes com la bretxa salarial. No ens cansarem mai de lluitar contra tota discriminació i per tot el que he exposat el grup socialista dir que votarà a favor de la moció. Molt bé, alguna intervenció més en aquest punt? Passem a votació. Vots a favor de la proposta? Unanimitat. Quedaria aprovada per unanimitat. Molt bé, seguim en els punts de l'ordre del dia. El punt número 9 és el despatx extraordinari. Hi ha algun expedient de despatx extraordinari? No cap. Passem a l'últim punt, al punt de pregs i preguntes. Crec que no queda ninguna pregunta per respondre a l'anterior plenari, ni alguna pregunta per part de regidors i les regidores del plenari en aquest punt. No cap? Doncs s'alça la sessió, obrim ara el torn de pregs i preguntes per part del públic assistent. Com sempre, abans de començar, recorde que les preguntes tenen que anar adreçades a qüestions de la gestió municipal. N'hi ha una petició. Hi ha algú més que vulgui intervindre o preguntar? Dos peticions. Molt bé, doncs iniciem la primera de les preguntes. Em sap molt greu el pressupisme que han tingut el PP i Ciutadans front a la votació del primer punt, sobretot després que la companyera Mora Moros ha explicat el que de certa manera havia passat respecte a la informació del centre. No esperava veure d'ells, perquè clar, ells tenen la societat com una cosa, ells ho sabran, però res s'hagués acostat després de la intervenció de la companyera Mora Moros també està clar, entenguem la qüestió, no és ninguna pregunta. En principi els grups han definit la seva postura i la informació té que arribar en temps i forma i estan en el seu dret de reclamar-ho, ni més ni menys. Sí. Hola, bon dia. Se sent, bon dia. Sí, t'escoltem. Soy Julián Quiralte. En el quart punt hi ha neteja pública, ¿no? Entonces la meva pregunta... Espera, que no t'escoltem bé. Sí, en el punt quart parla de la neteja pública. Entonces la meva pregunta és si realment s'està fent el seguiment a les defecacions dels gossos, perquè ara recentment, com sabeu vosaltres millor que jo, s'ha pogut restaurar o reformar el jardí del Bes de la Glorieta. Arrima't el micro, per favor. Sí, s'ha restaurat la Glorieta i entonces cada viatge que passa, quan jo visc en Pere IV, que és pitjor encara que la Glorieta, estos són caguerades de gossos, la majoria de vegades. Entonces yo pregunto, aquí correspongo, no sé si es Pilar, si realment s'està fent el seguiment i a més s'està sancionant a aquelles persones que ho deixen.
Sí, ara te contestem. Julián, gràcies. A veure, s'està fent el seguiment, s'estan iniciant a replegar mostres totes les setmanes i s'estan posant sancions. El que potser aquesta zona, si no ha hagut una queixa molt específica d'aquesta zona, perquè el que sí que se va dir quan entrarem a governar és que se mantenia aquest instrument, però que no anava a ser un instrument genèric per enviar a recollir mostres a les zones que ningú a aquest ajuntament li interessava, sinó que per queixes dels veïns a la línia verda o al correu electrònic s'anava a implementar l'instrument. El que passa és que potser si no hi ha hagut moltes queixes ahir no s'envia. De tota manera jo prenc nota, revise les comunicacions que n'hi ha i se dona l'ordenació per a que passen per aquestes zones. Molt bé, queda contestada la pregunta. Si no hi ha cap intervenció més, alcem la sessió. Moltes gràcies, bon dia.